Doncs aquest és el meu gran tema, el tema de la desigualtat de gènere. Sempre ha estat una de les meves batalles i que més he reivindicat. I resulta que a mi m'havien educat per ser això, una noia autònoma, independent, lliure, i ho tenia molt clar. Tenia molt clar que quan anés a viure en parella hi hauria coses que hauríem de definir. És a dir, tenia clar que la desigualtat de gènere en la intimitat, en l'esfera íntima, era un tema de rols, o això creia. Per tant, quan em vaig anar a viure amb la meva parella, el primer que vam fer era parlar, discutir i definir ben clar quins serien els rols. L'objectiu era que els dos fessin les coses al 50%. I va anar passant el temps, però ràpidament es van anar definint aquests rols i s'estaven repetint i reproduint el model tradicional que jo detestava i que sempre havia dit que res de res. Sèiem, parlàvem, discutien, total, que vam trobar la solució. Quina va ser la solució? Contractar algú. Que bé, havia acabat amb la meva gran batalla. Doncs no, i aquí ve el meu gran drama. I el meu gran drama és que visc amb una gran contradicció. Vam contractar la Jimena, que és una noia que té 5 anys més que jo, que ve a casa a netejar. I la gran contradicció, per què? Perquè en el fons el que estic fent és reproduir, perpetuar aquells rols, aquell model que detesto, aquelles desigualtats que detesto i a més ho allunyo de mi. És a dir, reivindicava una igualtat de gènere però només entre els iguals. Això em genera un cert malestar i si més no el que intento és posar-hi nom, posar-hi consciència i intentar trobar una solució que em satisfagui més. De moment no l'he trobat.